Hola a tots, espero que estigueu genial. Avui estic aquí per parlar-vos de Pilar Prim, de Narcís Oller, una novel·la de 1906 molt coneguda a la literatura catalana i que té una especial rellevància. Primer perquè Narcís Oller és considerat com el pare de la novel·la catalana moderna i, per tant, aquesta, que és la seva novel·la més famosa i més important, seria una bona representació de la recuperació del català en el moviment literari de la Renaixença que arriba fins a gairebé principis d'aquest segle XX. Fins aquí. Aquí trobarem una novel·la d'estil naturalista, és a dir, d'un realisme totalment extrem, on els sentiments i les passions que sent l'individu es porten a un nivell superior. I aquí és on ens trobem la història de la pobreta Pilar Prim, que dona títol al llibre i que representa que és una dona burgesa que s'ha quedat vídua, però no de qualsevol manera. És una vídua usufructuària, de manera que ella pot gaudir de tots els béns del seu difunt marit, però si passa a tenir una relació amb un altre home, ho perd absolutament tot. I aquí és on tenim la clau de la qüestió. La Pilar no serà feliç, segurament, i el que farà serà anar pel món amb una sèrie de sentiments que estic intentant no fer spoiler. Però només direm que coneixerà a molta gent, entre els quals un senyor que serà de Berga i que li farà trontollar tot el seu món interior. Perquè si una cosa és important a Pilar Prim és la societat, el què diran de cadascú, i en aquest cas d'una dona vídua, amb fills i burgesa, amb una pressió social molt gran. Doncs veurem que és una dona esclava de l'usdefruit, esclava dels seus sentiments i que ha de viure tot el que ella sent en silenci. Doncs en aquest context de com era ser una vídua usufructuària a finals del segle XIX i inici del XX, crec que cal recalcar com comença la novel·la, perquè en el seu propi títol ja ens diu que és una novel·la de costums del nostre temps, de manera que intenta ser una mena de document, una mena de fotografia social del que teníem en aquesta època. Dit això, crec que hi ha una paraula que resumeix els sentiments de la Pilar al llarg de l'obra i és temptació. La temptació serà el que assetjarà la Pilar i ja veurem com es va desenvolupant per no perdre-ho absolutament tot. I fins aquí. Només dir que pel que fa al llenguatge que s'utilitza, veurem que la burgesia catalana, en forma de la Pilar, utilitzava paraules en castellà a propòsit, posades enmig, i és que abans es veia com un tret de ser de societat mitjana-alta catalana, introduir paraules en aquest altre idioma, així com a curiositat. I això ho veiem aquí, com a bona novel·la naturalista, ens mostra com era la societat. I ja està, que no em vull enredar més. No sé si l'haureu llegit, és superfamosa, inclús la Juliana Canet va comparar-ho amb una cançó de Batguial en un dels seus vídeos, va ser brutal. Ja està, si l'heu llegit, comenteu-me què us va semblar. Jo he de dir que a mi em va costar de llegir, però que crec que la història al final val la pena per tot el que significa i perquè ens serveix com un document social. I ja està, no m'enredo més. Adeu!